Bon dia. Bon dia a tothom. Compareixem el conseller Puig i jo mateix per donar compte dels temes tractats en el Consell Executiu del Govern d'avui, dia 8 d'octubre. Ara els estan distribuint la documentació, suposo, és així. Informar-los, abans de donar la paraula al conseller Puig, de les qüestions següents. En primer lloc, de l'acord del Consell Executiu d'avui, a proposta del Departament de Territori i Sostenibilitat, d'emprendre les accions administratives corresponents que ens permetin dur a terme un projecte que pensem que pot ser útil pel funcionament quotidià, a més, en el nostre país, inclús per millorar les eficiències del nostre sistema de transport públic, que és el projecte T-Mobilitat, que té com a objectiu disposar d'un nou sistema de targeta única. De fet, el propòsit, quan entri en funcionament, que no serà d'una manera immediata, s'inicia una tramitació administrativa que té un recorregut i una complexitat com correspon a un projecte d'aquestes característiques, però que l'objectiu serà el de substituir els títols de transport actuals per una nova aplicació continguda en un xip amb validació sense contacte. De fet, hi ha altres països que comencen a incorporar aquest tipus de mecanismes per al funcionament, per facilitar la mobilitat dels conciutadans en l'ús del transport públic. La inversió inicial és de 60 milions d'euros, que de fet serviran per implementar el nou sistema a les 74 empreses de transport de l'àrea de Barcelona. Per aquí es començarà. Fixin-se que 74 empreses de transport ja indica de la complexitat d'aquest projecte i que, per tant, requereix una presa de decisions d'acord amb aquest objectiu que es persegueix, que reitero que és el de disposar d'una targeta única per l'ús del transport públic en el nostre país. Tenen més documentació de detall, més informació de detall en la documentació que els hem lliurat. Informar-los també que el Govern ha aprovat l'acord pel qual es fa públic l'índex de preus percebuts agraris corresponents al 2012, això és obligat de fer-ho, a efectes de l'actualització de les rendes dels contractes de conreu. Té després aquest efecte que, tal com exposa la llei de contractes de conreu, tenen informació més precisa també en la documentació que els hem lliurat. Informar-los que, en la línia del que ja va explicar el conseller de Territori i Sostenibilitat abans de l'estiu, que va anunciar que just després es formalitzaria l'acord de govern corresponent, avui és el que hem fet, aprovar el nou contracte de servei públic 2013-2015 per a la gestió de rodalies i regionals, que de fet suposa, ens permetrà un canvi de relació contractual entre la Generalitat com a administració titular del servei i l'empresa ferroviària que el presta, que és Renfe Operadora. Comptem que aquest tipus de decisions facin que el que avui mateix tornem a tenir malauradament una incidència, crec jo que inacceptable o inexplicable per la ciutadania en el que és el servei públic de rodalies, pensem que aquest tipus d'acords el que ens portaran és a guanyar eficiència, a guanyar millores que des d'aquesta perspectiva es notaran en la prestació d'aquest servei públic de transport. Això, val a dir, s'ha de distingir del que és la inversió en infraestructura ferroviària, que malauradament segueix pendent. És a dir, una cosa és el funcionament d'allò que ja tenim, que no acaba de funcionar bé, avui, reitero, vostès saben, en tenim un exemple, malauradament, i una altra cosa és les inversions en infraestructures que caldria fer. Poso, per exemple, el que és el desdoblament de la línia de rodalies que va cap a Vic. Que això és una inversió que s'hauria de fer, que no es fa, com vostès saben, i per tant, en aquest sentit, una vegada més, reiterar la necessitat que aquell compromís que va assumir el govern espanyol l'any 2007, d'una manera o una altra se li hauria de donar contingut. El nivell de compliment
d'aquell pla d'inversions en infraestructures de rodalies, que està en aquests moments, l'estimem, a l'entorn del 9%, per tant, hi ha molt recorregut a fer i valdria la pena doncs, continuar-hi posant l'accent, ho entenem d'aquesta manera. I per tant, reitero, s'ha de distingir el que és la prestació del servei del que és la inversió d'infraestructura ferroviària stricto sensu. Informar-los també, perdó, això és matèria que ja els explicarà el conseller Puig, hi ha altres acords de govern que estan detallats, no m'hi entretindré més si després em volen alguna consideració, i n'hi ha un que no és estrictament, formalment no és un acord de govern, però sí que ha estat comunicat per part del conseller d'Economia i Coneixement al govern, i en aquest sentit el govern ha donat el seu consentiment, el fet de que, en coherència al que ja es va decidir just abans de l'estiu, vostès recordaran, vàrem requerir a l'Estat, vàrem presentar un requeriment doncs perquè es modifiqués l'objectiu de dèficit que està previst, que està establert per l'any que ve i per als anys successius. No? Com que la resposta ha estat silenci, és a dir, no hi ha hagut resposta, això ens porta a presentar en els propers dies davant del contenciós administratiu el recurs corresponent perquè, com ja vàrem explicar aleshores, i mantenim, i és bo que això se sàpiga, passa una cosa que és una paradoxa, és a dir, hi ha una llei d'estabilitat pressupostària que fixa uns mecanismes per establir aquesta estabilitat pressupostària, aquests objectius de dèficit en plural, que fixa un horitzó temporal del 2020 amb una transitorietat d'aquí aleshores, no? I en canvi les decisions que pren el govern espanyol, que ha pres el govern espanyol, que va fer aquesta llei en el seu moment, no? Doncs de fet van en contra de la pròpia llei. Fixin-se, i en aquest sentit doncs, hi poso xifres per il·lustrar-ho, quina és la diferència, quin és el gap. No? Si ens atenem al que ha acordat o ha imposat, per dir en un llenguatge més precís, el govern espanyol en relació, per exemple, a l'objectiu de dèficit per l'any que ve, per l'any 14, estem parlant de l'1%, com vostès saben. No? Si ens atenguéssim al contingut, a les previsions, als mecanismes que ofereix la llei d'estabilitat pressupostària del propi govern espanyol, que alguns, per cert, doncs, en tantes ocasions han criticat, resulta que l'objectiu de dèficit pel 2014 hauria de ser del 2,2. És a dir, un 1,2 punts més, que traduït en diners, doncs això voldria dir a l'entorn dels 2.400 milions d'euros que podríem disposar i a hores d'ara no podem disposar. I al final aquestes coses tan sofisticades en l'explicació difícil per entendre'ns, doncs tenen aquestes conseqüències pràctiques. Amb llei d'estabilitat pressupostària del propi govern espanyol, aquesta que alguns critiquen tant, que de fet va venir imposada per tots els requeriments d'Europa, aquesta és la realitat, no hi havia gaire marge en aquest sentit o cap, resulta que allà s'hi establien uns mecanismes, uns procediments que ens portarien a tenir pel 2014 2.400 milions d'euros disponibles més. Un 2,2% de dèficit podríem fer respecte a l'1% que ens imposa Madrid en aquests moments. Això creiem, i no només nosaltres, també em consta altres comunitats autònomes doncs, que no té doncs, sustentació jurídica suficient i per això, perquè no tenim un altre mecanisme jurídic per a fer-ho, presentem aquest recurs contenciós administratiu. Veurem quin és el recorregut que té i reitero, com que també hi haurà probablement altres comunitats autònomes que, pel que tenim coneixement, en fan una lectura equivalent o igual, perquè hi ha unes regles del joc establertes que el govern espanyol es salta, doncs òbviament és raonable pensar que altres faran poc o molt el mateix que nosaltres en aquest cas. Dit això, evidentment em posaré després a la seva disposició per altres qüestions que hi puguin haver. Passo la paraula immediatament al conseller Puig per informar d'acords que afecten el seu departament. Moltes gràcies, conseller. Sota l'acrònim de XFOCAT, Xarxa de Fibra Òptica de Catalunya, s'hi desplega un ambiciós programa de millora d'infraestructures del país que persegueix com a objectiu garantir la connectivitat de Catalunya i dels seus ciutadans i de les seves institucions amb xarxes d'alta capacitat de comunicacions. En aquest sentit, aquest projecte cohesionarà i modernitzarà d'una banda els serveis públics de la Generalitat de Catalunya, de l'altra efectuarà com a element d'atracció per la millora tecnològica de telecomunicacions dels nostres sectors industrials i empresarials
i finalment facilitarà l'accés a la fibra òptica per part de la ciutadania i de les diferents entitats del país. Aquest és un projecte que avui hem presentat en el govern, que ja coneixia i que estava ja programat i adjudicat, però que presenta avui ja una calendarització, un programa i en definitiva un horitzó temporal molt concret que intentem també d'una manera clara precipitar, però anem per parts. El desplegament d'aquesta xarxa de fibra òptica per tot el territori de Catalunya garantirà que d'una banda tinguem el 73% de totes les seus administratives de la Generalitat del territori connectades amb fibra òptica. D'altra banda, el fet d'haver d'arribar a connectar, doncs, com els he dit, 3 de cada 4 seus administratives, i estic referint-me a escoles, comissaries, centres d'atenció primària, jutjats, jutjats de pau, hospitals, en definitiva tot el que representen la xarxa d'establiments i d'equipaments administratius, educatius i de serveis de la Generalitat de Catalunya, permetrà que es construeixi, per tal de garantir aquest servei, una xarxa troncal i neutra, que en definitiva permetrà també que aquesta xarxa sigui explotada no només per aquestes finalitats que són les que actuen com a element tractor, sinó per tota la resta que els operadors, els diferents operadors, amb un règim regulat i amb preus taxats per la comissió reguladora, en aquest cas del mercat de telecomunicacions, doncs, pugui complementar i desplegar tota aquesta fibra, doncs, a polígons industrials, a barris i, en definitiva, arreu del territori. Amb aquest projecte, i per tal d'optimitzar, doncs, evidentment, la rendibilitat d'aquesta inversió des d'un punt de vista de retorn, no només econòmic, sinó també desplegament social i econòmic, arribarem a connectar un 75% dels municipis de Catalunya que disposaran d'aquesta connexió, per dir-ho d'alguna manera, a la gran canonada troncal. Aquest projecte el que preveu és el tronc central que cablejarà tot el país i arribar a cadascun d'aquestes seus que els he dit abans que configuren els equipaments. Amb aquest breu gràfic que ara veuran, doncs, exemplifica que amb aquesta xarxa de l'XFOCAT, que serà i té caràcter troncal i neutre, neutre vol dir que estan construïda i operada, en aquest cas, doncs, per dos operadors que van ser objecte d'adjudicacions, en el primer cas l'any 2010, Xarxa Oberta Catalunya, i en el segon cas l'any 2011, Telefònica com a operadors, podrà ser una xarxa en la que els diferents operadors de serveis de comunicacions, doncs, puguin operar amb, repeteixo, un règim tarifari. Aquest projecte connectarà les seus de la Generalitat de Catalunya i arribarà a les portes dels pobles, de les ciutats, dels polígons industrials, a partir d'on el cablejat, d'una manera, diguem-ho així, indiscriminada i urbi et orbi, respondrà, doncs, als processos d'interès comercial d'operadores o de projectes d'inversió que aleshores cada municipi, cada associació de propietaris, cada polígon industrial pugui arribar a desplegar. Crec que val la pena que retinguem, perquè és un projecte d'estructura central, de connexió de totes les seus administratives, d'un punt de connexió, a més, a tots les seus dels ajuntaments o allà on decideixin els propis municipis, ajuntaments, i finalment el cablejat, ja, diguem-ho així, de capil·laritat, és i forma part, doncs, òbviament, d'un règim d'iniciativa privada. Recordar, com els he dit abans, que aquest projecte neix de la fusió, de l'agregació de dues adjudicacions, una que es va fer en el seu moment amb Xarxa Oberta de Catalunya, que tenia una capacitat per connectar 745 seus de la Generalitat, i l'adjudicada amb els diàlegs competitius que vostès han conegut el darrer any, l'any 2011, en aquest sentit, 2012, que connectarà a 3.675 seus. Tot plegat configura, en el marc d'aquesta integració dels serveis de comunicacions i d'informàtica de la Generalitat, doncs, una visió molt clara d'estalvi, de transformació, de reactivació econòmica, de desplegament territorial i de cohesió social, que és obvi que acabarà tenint un impacte important no només en la hisenda pública de la Generalitat, menys costos, més serveis, sinó també un efecte catalitzador de generació econòmica i, finalment, d'extensió d'aquest servei en funció també de la resta d'agents i actors públics i privats del territori. Només recordar que en aquests moments i fins a final del 2012 hi havien, de les 5.900 seus que té la Generalitat de Catalunya arreu del territori,
464 seus connectades amb fibra òptica, només el 8%, i dels 939 municipis que configuren el país, la fibra òptica arribava només a 68 municipis. Ens proposem amb aquest programa arribar a connectar el 73%, 4.297 seus administratives, i que 712 dels 939 municipis arribin a tenir la canonada central, que això representa el 75% dels municipis amb una població afectada del 99% de la població de Catalunya potencialment a servir. En aquests moments, el desplegament que s'ha fet al llarg del següent de l'any 2013 ens porta ja a tenir unes previsions a final d'any d'incrementar aquesta situació que teníem a finals de l'any 2012 i, per tant, passarem ja a tenir connectats i, per tant, amb el servei a les portes, d'alguna manera, doncs, dels pobles i les ciutats, de 208 municipis, amb 1.500 ja seus connectades. Per tant, estem parlant que una tercera part de les seus de la Generalitat a final d'any tindran ja la seva connexió de fibra òptica. La planificació que tenim, doncs, configura, com els he dit abans, doncs, una capacitat de servei dels equipaments de la Generalitat i amb les següents imatges podran veure el nivell d'extensió que l'any 2013, 2014 i 2015 tenim previst. En qualsevol dels casos, el que sí que és una novetat és el que ara els hi comunico. Aquest era un programa que estava previst que es desplegués en 4 anys, 2013, 2014, 2015 i 2016. El que farem a partir d'ara és, d'alguna manera, prioritzar i escurçar. I aquest programa, en lloc d'arribar a finals del 2016, el nostre plantejament, després també d'haver-ho plantejat a nivell contractual amb les operadores, serà un programa que es desplegarà 2013, ja un any pràcticament, doncs, completant-se, 2014 i 2015. Aquest programa, per tant, tindrà un desplegament que esperem que els objectius previstos amb aquesta perspectiva de cablejar amb fibra òptica al país d'una manera extensa, molts de vostès recordaran que això se'n parla des de fa 5, 10 i 15 anys, i Local Red, i els programes de fibra, i bé, això ja ha començat. Ara ja tenim una tercera part dels municipis i una tercera part de les seus de la Generalitat, doncs, en trànsit d'estar connectades al llarg d'aquest any, i per tot l'any 2014 i l'any 2015 aquests objectius de tenir 4.300 seus, amb números rodons, el 73% de les seus de la Generalitat, i 75% dels municipis, 712 municipis del país, amb xarxa troncal de fibra òptica extesa per tot el territori, serà una realitat amb l'esforç que va fer la Generalitat d'adjudicació l'any passat d'aquests diàlegs competitius, una part de les quals era precisament la inversió industrial al voltant del cablejat i de l'extensió de la fibra òptica al país. Dit això, també hi acabo ja, conseller, el govern, avui hem aprovat el decret de concessió dels guardons Medalla al Treball de president Macià i la Placa al Treball president Macià de l'any 2013. Aquests són uns guardons que reconeixen especials mereixements, qualitats, circumstàncies singulars o serveis prestats per persones físiques o jurídiques, per tant, persones, entitats o empreses, en l'àmbit laboral, en l'àmbit del treball, que s'hagin destacat d'una manera singular, doncs, per la seva trajectòria professional al llarg dels anys i el seu compromís, en definitiva, doncs, amb l'ocupació, amb la seva professió i amb els projectes que individual o col·lectivament s'han anat, d'alguna manera, doncs, posant en evidència i demostrant. Hi ha diferents categories, en aquest cas la Placa al Treball té destinatàries empreses o organitzacions que hagin destacat en seguretat i salut, en igualtat d'oportunitats i conciliació de la vida personal, laboral i familiar, en responsabilitat social empresarial i en el foment de creació d'empresa i d'ocupació. I pel que fa a les persones, òbviament, es reconeixen els seus mèrits personals i les seves qualitats professionals. Si després volen alguna informació, amb el dossier del govern els hi facilitarem, però han estat mereixedors d'aquest reconeixement les persones següents: el senyor Narcís Amigó de Bonet, el senyor Ignacio Estevez Rodríguez, el senyor Manuel García Escobar, el coneixeran més com a Manuel Escobar, la senyora Rosa Maria Fabiani Martínez, el senyor Antoni Fitó i Morató, la senyora Rosa Oriol Porta, el senyor Manel Vila Roura, el senyor Manel Faus i Pujol, el senyor Ramon Aymeric i Sant Andreu, el senyor Fulgenci Ferón i Palau i la senyora Teresa Ferrer Porres. Pel que fa a les entitats, quatre entitats, empreses, en la qualitat de seguretat i salut,
l'empresa Gates PT Spain Societat Anònima, en la categoria d'Igualtat d'Oportunitats la Fundació del Pare Manel, en la categoria de Responsabilitat Social la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya i en el foment de la creació d'empreses l'empresa Plàstics Castellà. En qualsevol dels casos, repeteixo, és el reconeixement que fa el govern en nom de les institucions del país a persones i entitats que han destacat doncs, pel seu compromís amb la feina, amb la seva professió i han destacat amb qualitats que, òbviament, van més enllà de l'estricta activitat professional i que despleguen tota una sèrie doncs, de valors corporatius, de valors personals que fan mereixedora d'aquest reconeixement que porta el nom del president Francesc Macià. Molt bé, moltes gràcies, conseller. Cabines de ràdio, comencem, com sempre. Conseller Portaveu, li volia demanar per la petició que va traslladar ahir Alicia Sánchez Camacho a la cúpula del Partit Popular a Madrid d'un finançament singular per Catalunya i el cop de porta que li va donar el seu mateix partit. Com ho valora vostè, tenint en compte que a més ella avui vol insistir a Montoro en una reunió a Madrid sobre aquesta qüestió? Bé, de fet, suposo que tots, poc o molt, ens resulta inquietant si això és el nivell de diàleg al qual el govern espanyol, el Partit Popular concretament en aquest cas, doncs està disposat a assumir. Jo crec que això és inquietant, constatar davant d'una proposta que la que formula, com tots vostès saben, la senyora Alicia Sánchez Camacho, no perquè jo ho valori, sinó perquè és com ho varen decidir els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, doncs no és precisament allò que és el sentir majoritari, però fixis que més enllà del contingut de la proposta, és dir, no accepten ni tan sols això, no? I per tant, si aquest és el contingut del diàleg, vaja, jo dec ser marciano, per dir-ho col·loquialment, no? O tots devem ser marcianos, perquè devem entendre realment la paraula diàleg d'una manera molt diferent des de la perspectiva catalana. Per tant, vaja, inquieta aquesta actitud que semblava més oberta fa uns dies enrere, unes setmanes enrere, per part del govern espanyol. No havien concretat absolutament res, no? Però vaja, va arribar a parlar el president del govern espanyol doncs de diàleg sense data de caducitat, però clar, si resulta que el diàleg sense data de caducitat és que qualsevol iniciativa, de qui sigui, de qui sigui, escolti, de qui sigui, provinent de Catalunya i tingui la intensitat que tingui, fins i tot aquestes que són doncs, des del punt de vista de representació parlamentària, per no fer un judici de valor doncs de menys abast, tenen aquesta resposta, és inquietant, això realment és inquietant, perquè això està molt lluny del tarannà democràtic que s'ha d'exigir amb un govern o amb una formació política, en aquest cas el Partit Popular a nivell espanyol. Compte, per tant, amb aquesta resposta al diàleg, que es pugui realment fer la consulta, parteixen de la base de que el no serà per totes les vies i de qualsevol manera? Jo el que no faré és anticipar la resposta d'ells. Nosaltres hem de, ja ho saben, els ho dic cada dimarts, perquè m'ho pregunten vostès també cada dimarts i en aquest sentit no hi tinc res a dir, no? Però nosaltres persistirem, no anticiparem les seves decisions. Jo crec que ens correspon dir a data d'avui, doncs que en aquest cas concret, que és pel que vostè em preguntava, que ens ha sorprès, jo crec que tots, no conec ningú que no hagi quedat una mica sorprès de la manera que la líder del Partit Popular a Catalunya se l'ha despatxat. És xocant, perquè no s'han pres ni la molèstia, diguem-ne, de ser atents amb els seus propis a Catalunya. Això ho hem vist tots, Després ella fa un esforç de dissimular-ho, ja s'entén, no li queda cap més remei, però ha estat xocant. I aleshores això què vol dir? Doncs que per part de la política espanyola, concretament en aquest cas reitero el Partit Popular, que són els que s'han expressat en aquests termes, també tinc la sensació que el PSOE està en aquesta dinàmica, també està en aquesta dinàmica, doncs que hi ha un immobilisme total i un molt poc interès o nul interès doncs per donar contingut a aquesta idea de diàleg que diuen practicar. No? Sí, portaveu un parell de qüestions. La primera, entroncant amb aquesta, voldria saber si amb aquest episodi d'ahir a Madrid i també amb el de la setmana passada amb el president espanyol dient que no sabia què era això de la tercera via, el govern dona per enterrades les possibilitats d'una via intermitja entre les que s'han plantejat. Jo comprendran que no, diguem-ne, que amb les valoracions en nom del govern que pugui fer situï les coses on crec que tenim tots plegats, diguem-ho clar, el problema, que és en l'immobilisme total
de la política espanyola i concretament del govern del Partit Popular, que no és només immobilisme, sinó que és anar enrere. I exemples, els que vostès vulguin. Per tant, jo ho situo en aquests termes i com a govern ho situem en aquests termes. Altres, diguem-ne, debats o perspectives que després el que generen són retrets al si de la política catalana, com que aquest problema de l'immobilisme, i la mostra d'ahir ho fa ja incontrovertible aquesta anàlisi, és tan gros, és tan i tan gros, doncs vostè entendrà que el govern que ha de tenir, ha de fixar una posició una mica més de conjunt, doncs es centri allà on tenim el problema gros tots plegats, inclosos els del PP de Catalunya. Estem aquí, no? Ara ja hi som tots, en la constatació de l'immobilisme del govern espanyol, del Partit Popular espanyol, que crec que té, diguem-ne, aires de menyspreu. Bé, per tant, ja sabrem evolucionar tots plegats, o aquells que formem majoria, en aquest cas, doncs, el Parlament de Catalunya, cap allà on, diguem-ne, ens aboquen. Estem en aquest punt, no? I l'altra qüestió és sobre quina previsió fa el govern de com es poden desenvolupar les manifestacions que hi ha convocades per al 12 d'octubre, per aquest dissabte a Barcelona. Bé, doncs la previsió nosaltres la fem en termes de garantir el dret de participació, encara que no ens agradi, en alguns dels casos fem un seguiment molt estricte, a més, doncs des del punt de vista de la seguretat, que és el que correspon, i evidentment si hi ha alguna convocatòria que estigui al marge de la legalitat, així ho farem notar. En tot cas, la decisió no la prendrem nosaltres, l'ha de prendre qui li correspon en la separació de poders que tenim establert. Qui determina en aquest país què és legal i què no és legal, doncs és l'administració de justícia, ja ho saben vostès. Nosaltres en farem un seguiment acurat, com correspon en tots aquests casos i en la línia que ho hem vingut fent en altres anys, vull dir. I una recomanació per a tots, no caure en provocacions. Avui n'hem vist, corren coses per la xarxa que són autèntiques provocacions. Jo crec que això diferencia el tarannà dels uns i dels altres, diguem-ho clar. Hi ha iniciatives en aquest país que responen a un sentit positiu, un sentit clarament, diguem-ne, constructiu, si pot estar d'acord o no, però tenen aquest sentit positiu i constructiu. Hi ha d'altres, doncs, que, vaja, que donen missatges que no tenen aquest sentit positiu, és evident, no? A mi m'agradaria que tothom, que té tot el dret del món, cadascú a manifestar-se per allò que consideri, fos capaç de fer-ho amb un sentit positiu. Però això ja només pot ser una valoració, ja s'entén, no res més, o un desig, i no caure en provocacions d'aquells que busquen embolicar la troca simplement per embolicar-la. No? Què més? Res més? Seguim? Avui anem a un altre ritme. Bueno, ja està bé, tant, no? Si vols et faig una pregunta, me la fas tu a mi. Ho deixem aquí? Direu. Sí, jo volia preguntar... És normal, per altra banda, per la gent que ens escolta, que vostès han d'estar fent dues coses alhora i no sempre... Va, clar, o tres. Per tant, ho dic per la gent que ens escolta fora d'aquí, que no... estan aquí fent la seva feina en tot moment. Digui. Sí, li volia preguntar per al contenciós que ha anunciat pel límit de dèficit. Voldria saber si el pressupost que el president Mas va anunciar que es presentaria a finals d'octubre o com a molt tard a principis de novembre, si es manté aquest calendari i si es farà aquesta presentació amb l'1% d'objectiu de dèficit que hi ha marcat fins ara o si esperen que hi pugui haver algun moviment i posteriorment canviar-lo. El calendari serà aquest que vostè indica, setmana amunt, setmana avall, depèn més de qüestions internes d'acabar de confeccionar el pressupost, com passa amb tots els governs i en tots els moments, des d'aquest punt de vista no hi ha lectures. Evidentment això és viu. No deixa de cridar l'atenció també la no resposta, perquè les regles que estableix la llei d'estabilitat pressupostària són clares. Bé, veurem, evidentment, doncs, quan presentem els pressupostos, doncs, ja donarem compte des d'aquest punt de vista. I recordin sempre una cosa, si els pressupostos no són pressupostos fins al dia que s'aproven per part del Parlament, o sigui, fins l'últim dia, l'últim minut de final d'any, hi ha temps per fer ajustos sobre el procés de confecció dels pressupostos.
I una segona pregunta, vostè s'ha encaixat d'alguna manera que mesures com la llei Wert o els pressupostos de l'Estat no ajuden de cap manera que es pugui vehicular aquest diàleg, però voldria saber si creuen que mesures com aquesta, denunciar aquest contenciós, d'anar a la justícia, creuen que per la seva banda dona un missatge de voluntat de diàleg. Bueno, jo comprendrà que li digui que aquest tipus d'anàlisis, que ja entenc que vostè només fa una pregunta, no les comparteixo, i nosaltres acudim no per gust ni per ganes davant dels tribunals, perquè hi ha lleis que estableixen les regles del joc i llavors què hem de fer? En virtut d'una disposició al diàleg, acceptar que s'incompleixin les lleis. La llei Wert, diguem-ne, és una modificació que respon a una voluntat política stricto sensu, incorporant als pressupostos unes partides per uns i no unes per, i no unes altres per uns altres, i no complir amb acords polítics o acords consolidats, doncs això és una decisió, diguem-ne, que no respon a una obligació legal, sinó és una decisió que ells prenen i sabran ells per què. Jo crec que aquí hi ha una diferència molt evident, no crec que ens equivocaríem col·lectivament, doncs dir, home, no, esclar, ara ho deia molt bé l'altre dia el conseller Mascolell en una ràdio, no? És a dir, si fem els bons minyons ens tractaran igual, i si no, l'exemple, la senyora Alicia Sánchez Camacho, que es passa el dia defensant el govern espanyol a tort i a dret, fins i tot quan les coses són justetes, per no dir-ho d'una altra manera. Se'n va a Madrid, presenta una cosa que a més en aquests moments ja forma part una mica més del passat que no pas del present en el nostre país, i patapam, li donen un cop de porta. Per tant, aquí ja pots fer de bon minyor, que la determinació no té res a veure amb el que nosaltres fem o deixem de fer. Per tant, davant, fixi's que les iniciatives que prenem nosaltres són simplement en defensa del marc legal vigent, no res més, no? I que es compleixi. No hauria de molestar mai a ningú defensar el que tens dret a defensar. Vostè dirà. Sí, sí. Sí, jo li volia dir, portaveu, que vostè ha anunciat ja fa un parell de dies que dimarts de la setmana vinent presentaran un memorial de greuges del govern espanyol envers el govern o envers Catalunya. Jo li volia preguntar si el fet de que ho hagi anunciat tants dies significa, o hem d'interpretar, que hi ha un conflicte permanent, o bé el conflicte és puntual de temes com, per exemple, el que ha dit avui, doncs, que hi havia un conflicte amb una qüestió molt, molt concreta del dèficit i que per això la Generalitat presentava un recurs. La pregunta és aquesta, no? Si és un conflicte ja permanent, o hem d'entendre que és permanent entre el govern central i el govern de Catalunya, degut a la prèvia que ens ha fet tants dies amb tants dies d'antelació, que no és costum, també val a dir, si m'ho permet, per part d'aquest govern, avançar les coses tants dies, però en aquest cas vostès ho han avançat, ho han avançat 10-12 dies abans, doncs si el conflicte és permanent o és un conflicte de temes puntuals i que d'alguna manera doncs poden tenir solució o no, però que són temes puntuals. Moltes gràcies. Cadascú pot qualificar les coses com cregui oportú. Jo crec que no estem davant d'un conflicte permanent, estem davant d'una agressió permanent. Malauradament. Hi ha algú que no li agrada que des del govern això es denunciï. Ells sabran per què, però és una agressió constant i permanent, sí, malauradament, i no d'ara, sinó de fa un temps, cap aquí. Bueno, i llavors, diguem-ne, per cert, parèntesi, el nom de Memorial de Greuges no és el que ha posat el govern ni és el que té intenció de posar el govern. Són noms periodístics, són tan legítims com es vulgui, però en qualsevol cas nosaltres no plantegem les coses des de la perspectiva del greuge, sap? Sinó des de la perspectiva de la justícia, que és bastant diferent l'aproximació d'allò que és just i d'allò que determinen les lleis que ells sempre es posen en la boca que s'han de complir. Quan vostè administra una realitat de present, no històrica de l'any de la Catapunt, no, de present, on hi ha sentències del Tribunal Constitucional que directament no es compleixen, doncs ja em dirà vostè qui atia el conflicte, que diu vostè. Jo dic agressió. Hi ha un agressor i un que en pateix les conseqüències, que no és el govern també, òbviament, és el conjunt del país. Tots, fins i tot aquells que no els agrada que nosaltres ho denunciem, això, no? Bueno, això és per saber on som. Crec que fer exercicis en aquest sentit doncs,
d'explicar les coses on són en aquests dies que, a més a més, es parla de tant de diàleg i de tant amunt i avall, doncs és oportú fer-ho, no? Quan tingui oportunitat de presentar-ho, doncs la setmana que ve ja tindrem ocasió, en funció del propi contingut, veuran, doncs d'explicar-me més en aquest sentit, no? Res més? Sí, permet en el conseller Puig un moment, només un tema de matís. La xarxa òptica irà als pobles i els pobles s'hauran de buscar la vida, si em permet l'expressió, o bé la Generalitat es farà càrrec fins i tot d'un cop la xarxa òptica, que entenc que la Generalitat la portarà fins als pobles. Aleshores, la pregunta és si aquesta xarxa òptica, un cop siguin els pobles o les zones de les ciutats, fins i tot de Barcelona, després qui se'n farà càrrec, no?, de poder-la portar a les cases o a les indústries. Gràcies. Bé, ja ho he explicat abans. Pensi que hi ha altres tipus de serveis. El gas, que respon la seva extensió, doncs, evidentment, a un servei de caràcter públic, però no obligatori, i que en funció dels interessos i dels rendiments que les inversions atorguen a les empreses que exploten i ofereixen aquest servei, doncs hi ha municipis en els que s'ha gasificat i tenim un bon nivell d'implantació d'aquesta infraestructura de tot el país, però no al 100%. Respon a que les canonades, les troncals, doncs, puguin arribar a prop de polígons industrials o de municipis i a partir d'allà, doncs, extendre's. Quina virtualitat té aquest projecte de l'XFOCAT, de la xarxa de fibra òptica? I és que garanteix que amb un 75%, per tant, a un 99% de ciutadans, aquesta infraestructura, que és la que té més, d'alguna manera, cost d'inversió per arribar, doncs, a aquest nombre tan important de municipis, s'assumeix des del pressupost públic. Un cop s'arribi a cada municipi, aleshores seran els operadors, o també parlem amb els ajuntaments, i això se n'encarregarà a Localret, amb qui tenim un conveni, doncs, perquè promogui, que siguin els propis ajuntaments els que puguin buscar fórmules per les quals molts d'aquests municipis i pobles i barris ja hi haurà un interès i una rendibilitat de la xarxa de capil·laritat de les pròpies operadores. En allà on, per volum de població o per determinats anàlisis, doncs, les empreses operadores no despleguin aquesta xarxa, doncs pot ser que els ajuntaments o els consells comarcals o altres entitats, doncs, busquin de quina manera ajudar aquesta inversió ja de capil·laritat. Per tant, repeteixo, la Generalitat el que fa és el projecte troncal d'arribar al 75% de municipis, al 75% de seus de la Generalitat, de garantir un punt de connexió en els ajuntaments, per tant, per també incorporar-se, però la xarxa de capil·laritat, això anirà a càrrec, en aquest cas, dels operadors, dels inversors privats, o de que hi hagin ajuntaments. Hi ha ajuntaments en aquests moments que ja han fet aquesta inversió en el seu municipi, que ja estan esperant que els hi arribi la canonada central, i per tant, doncs, hi ha ajuntaments que han incorporat aquesta inversió dins dels seus plans d'inversió municipal, i per tant, doncs, també estem convençuts que hi haurà, en aquest sentit, a partir d'aquest calendari que avui fixem i anunciem, ciutadans, empresaris, industrials, alcaldes, 2013, 2014, 2015, tindrem el país cablejat, excepte, repeteixo, aquells municipis més petits en els que buscarem de quina manera poder garantir millor encara, doncs, l'arribada, doncs, de la banda ampla a través d'ones, a través de la xarxa telefònica. Per tant, vol dir que tot això tindrà un efecte multiplicador, que les empreses operadores ja estan analitzant elles mateixes també aquest programa d'inversions, perquè els hi permetrà desplegar el seu volum de negoci, doncs, d'una manera lliure, amb concurrència privada o amb el suport d'inversió municipal o d'associacions de propietaris industrials que vulguin cablejar el seu polígon. Per tant, la Generalitat fa la canonada central, el tronc, connecta les seus municipals i a les entrades de cada poble, de cada ciutat, doncs tindrem, o en els centres, a nivell d'on arriba, doncs, l'Ajuntament o a l'escola o l'hospital, les connexions per poder aleshores fer aquesta xarxa de capil·laritat que no s'assumeix amb aquest programa d'inversions de la Generalitat. Conseller Homs. Vostè dirà. A mi m'agradaria saber si l'associació de... Perdó. Si l'associació entre Convergència i Reagrupament podria significar el principi d'una candidatura única independentista. No li sé contestar en aquest moment, i comprendrà que jo eviti, tant com pugui, fins allà on pugui, doncs, valoracions que crec que estan més en l'òrbita dels partits en aquests moments. En tot cas, no li sabria contestar. És veritat que jo tinc el doble barret, però no li sabria contestar. Pel conseller Homs, m'agradaria saber quina és la valoració que en fa el govern de les declaracions de l'Eurocomissari de Política Regional
que ha dit sobre aquest debat de si una Catalunya eventualment independent hauria d'estar o no a la Unió Europea, ha vingut a dir que aquesta qüestió s'ha de resoldre de manera més relaxada. És una veu una mica diferent al que havien vingut a dir fins ara alguns eurocomissaris. I després una segona pregunta. Sí, haurem de fer allò que els deia la setmana passada, així col·loquialment, podríem posar una pissarra aquí, els que pensen una cosa i anar fent números, i els que pensen una de contrària en relació a aquest debat de què passaria si en relació a la Unió Europea. Què passaria si en relació a la Unió Europea. I, per tant, això el que fa és posar de manifest, anant a la pregunta concreta, no? Posa de manifest una vegada més allò que veníem dient, que no hi ha una decisió automàtica amb tot això. Entenc que alguns, potser perquè estan ja de campanya amb el tema de la consulta, doncs vulguin fer determinada propaganda. Jo ho entenc perfectament, però allò, una decisió automàtica, és evident que no hi pot ser, vaja, i en aquest sentit ho il·lustra aquesta declaració. Ara, reitero, a partir d'aquí fem doble llista i anirem trobant de tots colors durant dies i setmanes. La segona qüestió sobre les manifestacions previstes pel 12 d'octubre. No sé si el govern està més preocupat per si poden haver incidents tenint en compte el context polític i com estan els ànims i sobretot el que s'està movent per les xarxes socials. O sigui, si hi pot haver més risc aquest any que l'any passat o no? No li sabria, jo no li sabria dir, no, tampoc tinc, diguem-ne, tota la informació específica que pot tenir el Consell Interior, per exemple, des del punt de vista més policial, que és a qui li correspon tenir-la. No? Jo li puc fer la valoració següent. Nosaltres, allò que deia abans, nosaltres esperem de qualsevol mobilització, de la que sigui, ens pugui agradar més o ens pugui agradar menys, doncs que hi hagi una actitud positiva, una actitud pacífica, un ànim, diguem-ne, que no sigui el de caràcter així poc o molt violent. No, no ho sé, ja ho veurem. En tot cas, també comprendrà que li digui coherent amb aquesta idea de que no hem de creure en determinades provocacions, doncs de donar-li almenys la consideració, criteri del govern, que aquestes convocatòries, jo crec que en alguns casos fora de lloc, això és evident, des del punt de vista de com s'expressen, doncs donar-li més transcendència del que té. Evidentment això no vol dir que no s'hi hagi d'estar sobre des del punt de vista policial com correspon, però això ja ho fa qui li toca, que és a la policia i als serveis de seguretat de la pròpia administració pública. Primer voldria que si podria fer una valoració d'aquest de l'informe que ha aparegut de la OCDE sobre el nivell de lectoescriptura de la població d'Espanya i de matemàtiques amb els pitjors índexs dels països desenvolupats i la resposta que ha tingut el senyor Bert en relació amb aquest tema. Em remeto una mica al que ha dit, em sembla que per la televisió pública de Televisió de Catalunya, em sembla que ha sigut així, ara avui mateix aquest migdia la consellera d'Educació, que té més coneixement que jo mateix, però en qualsevol cas jo crec que és, si mirem bé en què consisteix i què respon aquesta informació que s'ha difós, diguem-ne, ser oportunista i aquí dir que per això justifica la llei Vera, escolti, la llei Vera és una llei que des del punt de vista educatiu no té cap oportunitat, i això ho veu tota la comunitat educativa, ja no només des de la perspectiva catalana, perquè ens posa en perill el model d'immersió lingüística, que ens ha donat uns resultats en termes educatius doncs molt contrastables i molt bons, no? Des del punt de vista, jo crec que és una llei, creiem, vaja, ja ho hem dit en moltes ocasions, no és una llei que tingui com a objectiu la millora de l'ensenyament, és una llei de càrrega ideològica que està feta doncs, per fixar una posició, això, de caràcter ideològic, però no per millorar el sistema. Per millorar el sistema s'han de fer altres coses que la llei Verd no contempla, que va en la línia del que deia avui la consellera Rigau, que és posar en valor l'esforç, la capacitat d'esforç, no? Treballar en el terreny dels hàbits d'estudi, aquest tipus de consideracions, i moltes més que si hi hagués aquí la consellera Rigau, molt millor criteri que jo els explicaria, no?
en relació al Mundial de Fórmula 1 i al circuit de Montmeló, que en principi se n'havia dit que el Gran Premi que es celebra a l'Estat rotaria entre València i Catalunya i sembla que finalment quedarà Catalunya. Quin cost té això per l'administració de la Generalitat? Quan paga la Federació Internacional o que organitza el Mundial? Bueno, costa, això funciona, vostès veuran reiteradament en els pressupostos dels anys anteriors i continuarà d'aquesta manera poc o molt que s'ha de fer una previsió pressupostària perquè s'ha de pagar diguem-ne un avançament per l'organització d'un gran premi, això funciona d'aquesta manera, si no, no ho pots fer. Aleshores surt una xifra que clama als ulls perquè és cridanera, però aquesta xifra diguem-ne es compensa. De fet, tal com ho tenim organitzat ara, no, conseller, perquè això afecta òbviament també a partir d'ara, i entendran per què els ho dic, a la Conselleria d'Empresa i Ocupació, per les entrades i l'explotació del Gran Premi, en allò que depèn del propi circuit, no, i per tant això ja redueix molt aquest import final, i després per la vinculació que hi ha, perquè s'expressa d'aquesta manera i perquè té sentit fer-ho d'aquesta manera, amb tot el que el Gran Premi no és només una activitat esportiva, diguem-ne, o lúdica, sinó que també és una gran activitat turística. Això és així. És un gran esdeveniment que genera un volum de projecció i des d'aquest punt de vista, vaja, si tu vols acabar d'aclarir això, la taxa turística doncs, hi tindrà una relació. Sí, hi ha un contracte entre el circuit de Catalunya i l'entitat que organitza el campionat mundial, un contracte que té uns quants anys de vigència, que a més doncs, es revisen i s'intenten renegociar doncs, permanentment perquè sempre està subjecte doncs, a noves millores, a noves peticions, a noves utilitzacions d'espai dels propis circuits, i que això té un impacte aproximat, no em voldria equivocar, doncs de l'ordre d'un 20%, 25% del pressupost global del circuit. I això, doncs, com deia el conseller Homs, doncs té uns equilibris pressupostaris globals en els quals a partir d'aquest any també hi contribuirà en part doncs, les polítiques de turisme per garantir l'estabilitat. Ara no li sabria dir exactament l'import, però estaríem parlant de l'ordre d'uns 15-16 milions d'euros, que és el cost que té el FI, el contracte amb l'organització de Fórmula 1, però és evident que tot això queda compensat amb els drets de televisió, queda també compensat amb les entrades, queda en part doncs, amb tot el moviment econòmic que es desenvolupa al voltant del circuit. I dir en aquest sentit que els resultats dels darrers dos anys, i sobretot aquest any, ha estat un any molt bo des d'un punt de vista doncs, de recuperació de venda d'entrades, que s'ha fet una gran promoció en els darrers temps des del Consell d'Administració i des de l'equip directiu del circuit. S'han venut més entrades que mai, tant amb el Campionat Mundial de Fórmula 1 com amb el de motos, i que els ingressos, sobretot amb captació d'entrades a l'estranger, doncs, han tingut un increment molt notable que ens fa valorar en perspectiva molt positiva doncs, els propers anys. Pel conseller de Presidència, atesa la resposta del govern central a la proposta en matèria específica de finançament, però bé, de relacions en general de Catalunya amb la resta de l'Estat que ha fet el senyor Sánchez Camacho, pel que fa a la consulta en si, tenint en compte que en els propers mesos fins a final d'any s'ha de fixar data, pregunta, marc legal, quines perspectives d'èxit hi ha de que s'acabi celebrant? En el sentit de que, per exemple, el senyor Corominas la setmana passada, dirigent de Convergència Democràtica, reflexionava en el sentit de que veia molt improbable que s'arribés a celebrar. Per tant, la pregunta és si no hi hauria d'haver començar a haver un posicionament polític de dir tots aquests passos que es faran ara fins a final d'any són de cara a un objectiu que a la vista dels plantejaments o les respostes que està fent el govern central és un objectiu difícil d'assolir, perquè si l'anàlisi que es fa des del govern és d'un tancament absolut, no només un tancament, sinó una marxa enrere del govern central, tots aquests esforços polítics d'intent d'acord que hi haurà ara per fixar la data, la pregunta, el marc legal, anar a Madrid, al Congrés a sol·licitar-ho, no sé si de cara a l'opinió pública es planteja el govern començar a llançar la idea de que tot això està entre parèntesis o està sotmès a unes possibilitats d'èxit molt relatives.
El propòsit del govern és fer el que ens hem, diguem-ne, ens hem determinat fer amb resolucions parlamentàries aprovades per una gran majoria en el Parlament d'aquí a final d'any. Això és el que hem de fer, independentment del canvi d'humor o d'estat d'ànim o de visió del govern. Vostès recordaran, fa una mica més d'un mes, en aquesta mateixa sala, jo els vaig fer notar que hi havia, que identificàvem un canvi, si més no, el terreny de l'anàlisi. Recordaran les meves paraules. Ara estan en una fase de no i cops de porta fins i tot amb els propis. Llavors, quan et trobes en una situació d'aquestes característiques, tu tens un projecte que té una majoria clara parlamentària, doncs has d'anar fent les passes que són imprescindibles, Catalunya endins, per fer-les, per dur-lo a terme, perdó, aquest projecte. No? I a partir d'aquí, doncs, veurem el govern espanyol en el moment en què correspongui a on està i quina decisió final acaba prenent. Jo constato el mateix que els deia fa un mes i mig enrere, que hi havia símptomes. Ara aquests símptomes són clarament un sentit contrari, el que li faci. Nosaltres el que no prendrem més decisions en funció de l'estat d'ànim o dels missatges que faci arribar el govern espanyol. Anirem prenent decisions en funció d'allò mateix que el propi Parlament, les majories parlamentàries, el propi govern, pensem que s'ha d'anar prenent. I, escolti, i el temps és una variable en tot aquest procés que no és neutra. I per tant, anticipar, si des del punt de vista de Catalunya féssim això, donar ja per resposta definitiva la posició del govern espanyol, doncs jo crec sincerament que seria un error. Per tant, els esforços de consens els haurem de fer igualment. Hi hagi resposta negativa o no. I tot l'esforç de consens intern que tinguem fet a Catalunya servirà per una cosa o per una altra. Això ja ho veurem, però en qualsevol cas servirà. Clar, perquè si tu t'has posat d'acord, Catalunya tenim clarament un... Jo crec que ara ja estem en la fase de la unanimitat. Així no es pot anar. En el terreny, diguem-ne, del diagnòstic, ja hi ha unanimitat. El senyor Alicia Sánchez Camacho ho ha acabat de posar de manifest. Així no es pot anar. A on hi ha la necessitat de construir un consens sòlid que té un punt de partida molt important, que és una majoria parlamentària clara en aquests moments al Parlament de Catalunya, doncs és en la solució. Bueno, veurem. I a partir d'aquí tenim encara un temps on el govern espanyol, ell ja decidirà com vol enfocar aquesta qüestió, ho ha de decidir ell, però la càrrega de la prova li hem de posar amb ell, perquè és ell el que ho ha de decidir. No ho farem pas nosaltres per ell, no? Per tant, no assumirem una decisió que ells encara no han pres d'una manera definitiva. Sí, conseller, un parell de qüestions relacionades. Tornant al 12 d'octubre, m'agradaria saber si em pot concretar si hi ha, davant de l'anunciat desembarcament de grups ultras a Barcelona per aquest dia, si hi ha certa coordinació amb el Ministeri Interior per fer-hi front d'alguna manera. Sempre hi ha coordinació amb tots els serveis policials, això és de manual. Les responsabilitats són de qui són, també és de manual i en tots els casos queden molt definides. Què més? I en segon lloc, el dia següent, l'endemà, el dia 13, a Tarragona es celebra un macroacte de beatificació de 522 màrtirs, principalment de la Guerra Civil. Algunes entitats s'han queixat del biaix de l'acte. Maria Isabel, el govern si té una postura definida entorn a això i si el president que ha estat convidat i té previst assistir. Sí, el govern, el president hi assistirà i membres del govern també, com assistim a molts actes que organitzen entitats diverses en el nostre país i òbviament que organitza l'Església. Altres consideracions, doncs cadascú és ben lliure de fer-les. Sí, la setmana vinent, el dia 16, en el marc de les jornades de la Fundació Gresol, es torna com a presentar en societat, una vegada més, el projecte Barcelona Wall, un pas més, perquè s'implanti, s'ha plantejat com a indispensable que hi hagi aquesta rebaixa impositiva del 55 al 10%, això està al Parlament i de moment no sembla que hi hagi gaire suport, no sé com van les negociacions amb la resta de partits i si confien que està garantida aquesta rebaixa i per tant la implantació de Barcelona. No em faci anticipar una cosa que no s'ha produït i qualsevol cosa que jo ara digués, doncs
Jo procuraré amb aquest tipus de coses doncs, no anar comentant l'estat de les negociacions en públic, perquè hem de tenir un marge per aquells que en són els interlocutors per poder-les dur a un port. No en faré una altra valoració. És normal, no?, que estigui en aquest punt. Res més? Voleu fer alguna cosa? Digui'm. Perquè el conseller i un servidor tenim compromisos després i ja, sí, veuen que avui anem amb un ritme diferent. Arre, aquesta setmana van sortir dades dels notaris d'Espanya dient que la meitat de nacionalitzacions, bueno, dels tràmits que fan ara les notaries per regularitzar nouvinguts, la meitat s'han fet a Catalunya, amb la qual cosa, o sigui, s'està ampliant el cens, diguéssim, electoral de ciutadans doncs, amb dret a vot en unes futures eleccions. Això el govern ho valora que pugui influir d'alguna manera en la possible consulta? No coneixem, vaja, no crec que ningú conegui en precisió aquesta gent que regularitza, no? M'està preguntant sobre aquests casos. Quin parer tenen? Perquè no se'ls fa aquesta pregunta i a més seria inapropiat que se'ls hi fes, no? Hi deu haver de tot, com a tot arreu. No, com que no tinc dades per contestar-li a la pregunta, perquè no hi són, no existeixen, doncs mirin, podem anar fent especulacions, jo crec que com a tot arreu. Altrament seria, diguem-ne, especular amb tòpics, i aleshores s'ha vist aquests darrers dies que, bueno, que això dels tòpics no acaba de funcionar, perquè hi ha gent que pensa coses diferents que trenquen tòpics. Vol dir que, bueno, quan diu com aquests dies? Bueno, es va presentar, vaja, jo soc tan espectador en aquest cas com vostès, no? Una organització de gent castellano parlant que van a la independència. Per tant, diguem-ne, no prejutgéssim malament sobre la base de tòpics i per tant, en aquest cas, perquè hi ha unes persones que s'associen com pot afectar, bueno, doncs mira, és el compliment de la normativa vigent i es regularitzen situacions. Una altra cosa és tot un debat sobre la qüestió de la immigració i com estan fetes les lleis i com es van prendre determinades decisions, però suposo que no m'ho preguntava des d'aquest punt de vista. Ho deixem aquí, vostè dirà. Sobre el projecte Castor i la... Sí, quina lectura fa de que dels dos ministres que hagi anat, un hagi estat el ministre Margall i el ministre d'Exteriors, quina explicació li pot donar, si en té alguna? No en tinc cap. No en tinc cap, sincerament, què hi fa el senyor Margall o ministre d'Exteriors? No sé, deu pensar... Ja deu començar a pensar que això de Catalunya ja està més a fora que a dins, no sé. Permeti'm una mica la ironia, no? La veritat és que no ho sé, no, sincerament no ho sé. Sí que haig de dir ara seriosament, perquè s'ha comentat en el govern, que ens sembla un error que ahir per part del govern espanyol no es convoquessin els alcaldes de Catalunya afectats, perquè escolti, allò està ben bé al límit administratiu, no? I per tant no té molt sentit. Jo crec que aquí simplement es van equivocar. El castellà necessita alguna cosa? La negativa del PP al model de finançament d'Alicia Sánchez Camacho i el requeriment que presenta... I què vol que li digui? Bueno, una mica de si la capacitat de diàleg és aquesta, doncs el que... Bueno, yo más allá de lo que del contenido de la propuesta de Alicia Sánchez Camacho, la señora Alicia Sánchez Camacho, pues lo que resulta inquietante, lo que resulta sorprendente, es el portazo que le han dado, ¿no? Los suyos, los propios, el Partido Popular a nivel español, ¿no? Digo, si esto es diálogo y predisposición al diálogo hacia Cataluña, pues yo debo de ser un marciano. Lo digo ya con un poco de ironía y de broma, porque mejor tomárselo así a veces, ¿no? Pero realmente es preocupante, es inquietante que no haya ni la más mínima voluntad de dialogar, ni tan siquiera con los representantes del Partido Popular en Cataluña. Esta es la constatación, ¿no? Ella lo va a disimular, lógicamente, pero en cualquier caso el portazo ha sido sonoro y sorprendente para todos, porque pensábamos
que igual si había hecho este planteamiento y lo había publicitado, pues es que, vamos, esperaba tener una respuesta algo más positiva, o positiva, vamos, o un poquito positiva, es que no le han dado ni un respiro, ¿eh? I el tema del requeriment que presentaran a l'Estat per demanar un objectiu. Bueno, de hecho es llevar al gobierno español al contencioso administrativo, es decir, ante los tribunales, porque presentamos en su momento el requerimiento correspondiente, porque pasa una cosa que incumple la ley de estabilidad, ¿no? Resulta que la ley de estabilidad establece unos mecanismos para cumplir con los objetivos de déficit, ¿no? Mecanismos de calendario 2020 y mecanismos de distribución interna entre las distintas administraciones públicas del objetivo de déficit que Europa, las instituciones europeas, reconocen al conjunto de las administraciones públicas españolas. Pues hay este calendario y estos mecanismos de distribución interna previstos en esta ley y no se cumplen. Lo que está previsto en la ley de estabilidad presupuestaria no se cumple. Con el objetivo, por ejemplo, del 1% para el 2014, si cogemos lo que prevé la propia ley, nos corresponderían a todas las comunidades autónomas, esto afecta a todas, ¿no? un 2,2, ¿eh? Esto quiere decir que podríamos disponer de bastantes centenares de millones más, ¿eh? Estamos en estas, ¿eh? Con lo cual ahí se ve no solo la arbitrariedad en quedarse todo el objetivo de déficit, o prácticamente todo el objetivo de déficit para la Administración Central, sino que inclusive están incumpliendo una ley que es la Ley de Estabilidad Presupuestaria, ¿no? Y por eso vamos a acceder a los tribunales. Creemos que es una visión que se comparte por parte de otras comunidades autónomas, porque esto, insisto, afecta a todas, ¿no? Y realmente hay una capacidad económica presupuestaria pues muy importante en juego de por medio, ¿no? Ho deixem aquí? Doncs gràcies. Bueno, avui...